La idea sobretot era pues, treballar en un nou projecte, fer algo amb el Montfaller que, bueno, evidentment, al ser de Xàtiva, pues, mos unís molt, no? I per això, pues, bueno, la idea era xerrar amb tu, parlar amb tu i que mos feres, en principi, un dels millors ninots, en aquest cas, de Xàtiva. Traslade emoció i que la gent s'involucre en un sentiment. Imagina que així vindran comissions molt grans, no? A parlar amb tu i comissions més xicotetes, més humils. I tenen la il·lusió de fer-se el seu monument, el seu projecte. Claro, les aspiracions, jo crec que l'aspiració és, tots tenen el guanyar, siguen més modestes o siguen grans pressupostos. I la desil·lusió és igual, si se guanya o se perd, si se guanya la il·lusió té la mateixa, el de secció especial que el de quinta, perquè per ell, dins de les seues possibilitats, ha tret el millor. El gran èxit ha sigut la capacitat d'il·lusionar a altres persones. La gent, quan es va veure el ninot, la comissió de Verge del Carme, es veu el ninot, el pedaço ninot que li han fet, i tal, i diu, hosti, és veritat, això és superxulo, vull dir, transmetre això és un poc el que a mi m'al·lucina de tot el projecte. Te fan anar a més. Moltes cerveses, n'hi ha moltes falles, però el que crec que hem aconseguit els dos és que siga única aquesta cervesa i única la meva manera de fer les coses. Que tu veus algo que he fet jo i no fa falta que fiqui el nom. Se sap ja que és meu. És com això. Crear marca. És crear una marca. Així depenim d'un premi i d'un èxit, però realment l'èxit és la gent que està pagant i la gent que està amb tu. Això és l'èxit. El projecte que ens ha unit, jo recordo l'entrega de premis i la recordo de molt de carinyo perquè la gent va tornar a viure la sensació de que podien guanyar. I estaven tots en un nuc en l'estómago, que aquesta sensació, vull dir, de recuperar-la, de tindre aquesta il·lusió, aquesta incertidumbre, que estic ahí, que estic ahí. El que ens hem donat compte durant tot aquest projecte ha sigut que, bueno, ens ha més una falla de les més humils de Xàtiva i veure la gent dels ulls que té la cara d'il·lusió que tenia. Això és panorat, no? Clar, no es creien que una cervesera com Ratos podien ajudar-lo. Tot el carinyo que tu li fiques a lo que fas està reflejat en el mateix producte. Correcte. Siga lo que siga, cervesa, aigua, falles, lo que siga. El premi va ser per a la comissió com van viure això tot aquest moment. No, de totes maneres. El moment de portar el vino, de no, anem a podar fins a l'última hora. I n'hi ha molts més segons millors que els primers. Sempre. Sí, i el que comentaves abans, no? Ser segons en el nostre cas ha sigut fantàstic.